Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per convidar-nos a la vostra festa. Ens presentem al grup que es diu Catacasa. Catacasa, què vol dir Catacasa? Vol dir els de casa. I en català, Catacasa vol dir els d'aquí, que són de casa més. I, bueno, no, al revés. Els d'aquí, que són de Catalunya, i casa, que són de la casa més. Això volia dir. I, bueno, aquí estem per intentar fer-vos disfrutar amb nosaltres. Esperem que us passeu molt bé amb nosaltres. Gràcies. Si lo ve mucho.